La 65a edició de la Fira de l'Ascensió apostarà pels productes i serveis fets a Granollers. L'espai firal comptarà aquest any amb un espai on diversos emprenedors locals explicaran quins projectes tenen entre mans. Serà una de les novetats d'una fira que ocuparà 30.000 metres quadrats on es barrejaran tradició i modernitat. Enguany tenim una vintena més d'expositors que l'any passat, en total 180, mostra que la fira, com venim dient any rere any, és un aparador interessant per als negocis i, per tant, que s'hi fa, efectivament, transacció econòmica, que hi ha negoci tant real en el moment de la fira com posterior en els propers, els següents mesos després. A la fira hi haurà lloc per gairebé tots els sectors. Es promocionarà la marca Visit Granollers i es coneixeran les propostes turístiques de la comarca de la Segarra i la Diputació del Terol. Es podran tastar les propostes de la mostra gastronòmica, participar a les dues carpes del Jugar per Jugar o veure les novetats dels comerços de la ciutat. També es podran conèixer les propostes de l'àmbit de l'automoció, visitar la carpa agrícola i ramadera o participar a la zona d'esport i lleure. Aquesta voluntat de que la Fira de l'Ascensió sigui un espai per reflexionar sobre la relació camp-ciutat, amb la gent de Palou o de Pal de Paller, però en tot cas aquesta voluntat de recordar que aquest binomi és imprescindible per un país equilibrat. Per començar amb els actes de l'Ascensió, aquest mateix dilluns s'ha inaugurat al vestíbul de l'Ajuntament de Granollers una exposició de fotografies històriques de la Fira dels anys 1943 i 1944.